Per a crear un pla d'hosting per a un domini registrat en el teu SB-Panel, primer accedim al nostre SB-Panel. Accedim a dominis i SSL, cartera de dominis i localitzem el nostre domini. Premem el menú 3 punts i seleccionem crear un servei a aquest domini. Triem el pla d'hosting que desitgem, marquem la casella de confirmació i premem sobre acceptar i crear. Esperem que finalitzi el procés i ja disposarem del nostre servei creat.